Senyores i senyors, benvinguts a una nova jornada de la Divisió d'Honor Juvenil. Avui tenim el plaer de veure el juvenil del Barça al camp del San Francisco, a la ciutat esportiva Antonio Asensio, Palma de Mallorca, acaba de començar. Ho intenta per la dreta Ilias Ajomach. Atenció, Ilias. Continua Ilias. Se'n va Ilias. Encara Ilias. Ilias, Ilias, a punt de marcar. Primera oportunitat del partit. Gran jugada d'Ilias Ajomach. Ha salvat sota pals un defensor, crec que ha estat de Munar. Gran Ilias, quina ocasió, insisteix el Barça, insisteix el Barça amb aquest xut de Jaume Jardí. Ja ha tingut la primera ocasió clara del Barça, ha hagut d'esperar 9 minuts, però Ilias l'ha tingut molt clara. Aquí s'han fet mal Sergio Llopart i Diego Almeida. I és falta de Diego Almeida, que a més veu targeta groga. I pot ser una falta perillosa per al San Francisco. Compte. Ha de vigilar el Barça. Un Barça que no ha patit gaire al darrere, però una acció aïllada, una falta. Pot ser una oportunitat d'or per al San Francisco, que ho està basant tot amb una defensa fantàstica. Que és que et desesperes, que és que d'entre l'angoixa, la precipitació, i tot això no funciona bé. Per tant, insisteixo, clau ara defensar bé aquestes jugades. A veure, atenció a la centrada, atura bé Carrillo, molt bé. El Barça està concentrat en defensa, això és important. I aquí intentar agafar-los també en les poques vegades que deixen espais. Compte, compte, perquè pot ser bona, pot ser bona, pot ser bona, pot ser bona. No, no ha pogut Ilias, no ha pogut Ilias. La contra era molt interessant, però al final li ha faltat aquí un punt d'energia a Ilias. Ha estat bé la defensa del San Francisco. Se li va la pilota a Casador. Encara Joan era Carlos Gallego. Busca Ilias. Ilias que intenta marxar molt bé per la banda. Que bé, ho ha fet Ilias, la centrada d'Ilias. Atenció a aquesta pilota que queda solta. El xut de Casador fora. Primera oportunitat del Barça en aquesta segona meitat. El xut de Marc Casador. Després una gran jugada d'Ilias per la banda dreta. Amb quina facilitat Ilias ha netejat rivals. Ha arribat a línia de fons i ha pogut treure la centrada. El Barça està ben col·locat i recupera ràpid la pilota. Que bé que ho fa Gavi. Quina gran acció de Gavi. La passada de Jardí és bona per a l'Arcón. A l'Arcón dins l'àrea. Continua l'Arcón. Xutarà l'Arcón fora! Una de les millors oportunitats per al Barça. Una gran jugada de Gavi. I a l'Arcón també ha tingut aquest puntet de pausa, aquest puntet de tranquil·litat. El seu xut que ha sortit fregant el pal. Gran oportunitat per al Barça, ja en porta dues en aquesta segona meitat, però especialment aquesta de l'Arcón ha estat realment molt bona. Picarà el córner Xus Alba, s'apropa Ilias, rep Ilias, Ili cap a Xus, Xus que fa la passada per Jaume Jardí, retalla Jardí, xutarà Jardí, gol, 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 quin golaç de Jaume Jardí! Com ha retallat i com ha enviat la pilota a l'escaire. S'ha avançat el juvenil del Barça. Sensacional gol de Jaume Jardí, que no havia entrat gaire en joc, però ho dèiem, el gol del Barça estava a tocar, el teníem a prop, estava jugant molt millor l'equip de Frank Artiga i quina gran maniobra, quina gran jugada, quina gran acció. Sensacional el córner que ha tret el Barça, el gol de Jaume Jardí. Impressionant. Li ha costat al Barça 52 minuts. Ha tingut l'equip de Frank Artiga per avançar-se al marcador. Ha fet el més difícil. Atenció a Toni Quetglas, que té un guant a la cama esquerra. Compte. El xut de Toni Quetglas i el gol. Acaba d'empatar el San Francisco. Ho havíem avisat. I és la maledicció dels ex. Sempre acostumen a marcar. Amb què poquet acaba d'empatar el San Francisco. Gol de falta de Toni Quetglas. L'exjugador del Barça acaba d'empatar amb un gran xut. S'ha d'intentar evitar aquestes faltes, aquestes accions, corners. Amb què poquet el San Francisco acaba d'empatar el partit. Puja Gallego. Encara Gallego, que bé ho ha fet Gallego. Molta força de Gallego, pilota per Ilias. Ilias que se'n va. Continua Ilias, això és penal. A veure què xula l'àrbitre. Falta fora de l'àrea. Falta fora de l'àrea.
Crec que ha xulat, falta fora de l'àrea. S'ha lesionat Munar. Veurem si és una centrada o un xut directe d'Ilias. Hi va Ilias, Ilias a la tanca. La pilota de nou per Ilias. Ilias que té dos jugadors, fa una bona centrada, el cop de cap! Ha aturat el porter. Ha aturat el porter. La centrada d'Ilias i el cop de cap de Xus Alba a les mans del porter. Pilota centrada de Toni Quetglas. Compte amb la rematada. Atura Coque. Fora de joc. Hi havia fora de joc. Però amb què poquet et creen perill, eh? Encara Gavi. Continua Gavi. Mare meva, quina trompada que ha rebut Gavi. Ilias, que busca el dribbling. Se'n surt bé Ilias. Continua Ilias. Déu-n'hi-do, quin jugador Ilias. Encara Ilias. Cau al terra. Falta. És una bona falta, aquesta. Miren a la banqueta Jardí, també Ilias. Serà Jaume Jardí qui picarà aquesta falta. Veurem com l'executa, si xuta directe. Jo crec que està un pèl lluny o busca un... Ilias Ahomach està mort, eh? Centrada de Jardí, atenció, el refús defensiu del San Francisco. Aquí això ho dominen molt bé. I compta ara amb la contra, surt Coque, pilota per Solà. Solà que la penjarà, el Barça que se'n va amb tot a dalt. Solà que la penja al travesser. La pilota que ha anat a la creueta. La pilota penjada d'Arnau Solà ha anat al travesser. No té sort avui el Barça. Se li ha escapat entre les mans la possibilitat de guanyar el partit. Ho celebren els jugadors del San Francisco. Es lamenten els jugadors del Barça, que signen el quart empat de la temporada, i sempre és un empat a un i sempre amb la mateixa història. El Barça s'avança i l'equip rival amb ben poqueta cosa empata el partit. Una llàstima. Ha jugat bé el juvenil del Barça, però el resultat no ha acompanyat. Gràcies per la seva atenció. Fes la propera.